El jurat dels Premis Ripollès Líders es va reunir dies enrere per decidir quins són els finalistes per optar a aconseguir el guardó en cadascuna de les categories. I a partir d'aquest dimecres ja es pot votar al portal web www.ripollesliders.cat. En total hi ha 9 categories, 8 de les quals queden a disposició de la població perquè voti quines persones, entitats o empreses són les òptimes a rebre el premi que les coronarà com a líders per la seva tasca, trajectòria i implicació amb la comarca. Els Premis Ripollès Líders representen aquest valor de la comarca. Representen doncs, la constància, l'esforç, la implicació i que en cada una de les candidatures a ser Ripollès Líders d'aquest 2022 doncs, hi ha persones, agrupacions, associacions que representen el que és la comarca. A partir d'avui, els ripollesos i ripolleses ja poden votar registrant-se a la pàgina web i el més important és que poden fer-ho tantes vegades com vulguin. Com més participació, més oportunitats pels candidats d'assolir el reconeixement. Segurament cada persona trobarà el seu candidat en cada una de les candidatures i el que han de fer és votar i ser constants, també perquè és important que cada dia es voti a la persona que ells vulguin que d'aquella candidatura doncs, s'emporti el premi. Les votacions estaran obertes fins al 10 de febrer. De recordar que aquestes votacions populars se sumaran a les votacions del jurat i que tot això es donarà a conèixer el 17 de febrer, però que la importància del vot popular és al final el que mana sobre aquests premis. La 13a edició dels Premis Ripollès Líders ja està en marxa. Els candidats ja s'han donat a conèixer i ara tot queda en mans de la població per començar a votar.